Incipit speculum artis bene moriendi per utilis. Comença l'espill de l'art de morir bé, molt útil. En la misèria del desterrament, del trànsit de la mort, per la impietat de morir, sembla a molts, no només als laics, sinó també als religiosos i devots, molt difícil i perillós, fins i tot terriblement horrible i espantós. Per aquesta raó, en la present matèria sobre l'art de morir, aquest breu mode d'exhortació és seguit, especialment per aquells que es troben en l'articulació final, ha de ser observat amb atenció i reflexionat amb subtilitat. Aquest mètode generalment pot ser de gran utilitat i profit per a tots els catòlics per adquirir l'art i el coneixement de morir bé. Divisió del llibre. Aquesta matèria està dividida en parts, de les quals la primera tracta sobre l'elogi de la mort i el coneixement de morir bé. La segona tracta sobre les temptacions dels moribunds. La tercera inclou les preguntes. La quarta proporciona una certa instrucció amb observacions. La cinquena, exhortacions. La sisena inclou les oracions que han de ser dites sobre els que agonitzen per part d'algú que estigui assistint fidelment i d'acord. Primera part, sobre l'elogi de la mort i el coneixement de morir bé. Per tant, la mort corporal és la més terrible de totes les coses terribles, com diu el filòsof en el llibre tercer de l'Ètica. Així mateix, la mort de l'ànima és tan més terrible com més nobilitat i superioritat té l'ànima. Diu el profeta, la mort dels pecadors és la pitjor, però no obstant això, el mateix profeta testifica, preciós als ulls del Senyor és la mort dels seus sants. Per tant, la mort corporal, qualsevol que sigui, no només és preciosa, sinó també la mort dels màrtirs sants, així com la d'altres sants, justos i bons cristians, i fins i tot la dels pecadors, per molt malvats que siguin, si estan contrits i moren en la veritable fe i unitat de l'Església. És per això que es diu a l'Apocalipsi, benaurats els morts que moren en el Senyor. Descripció de la mort. Segons un savi, la mort no és més que la sortida d'una presó, la fi del desterrament, la deposició d'una càrrega molt pesada, el terme de totes les malalties, l'eliminació de tots els perills, l'extinció de tots els mals, la ruptura de tots els lligams, la resolució del deute natural, el retorn a la pàtria, l'entrada al regne. A l'Eclesiastès es diu: millor és el dia de la mort que el dia del naixement, que sens dubte s'entén només per als bons i els elegits. Per als malvats i els reprovats, ni el dia de la mort ni el dia del naixement es poden dir bons. Per això, un bon cristià, i de fet qualsevol pecador verdaderament contrit i fidel, no hauria de lamentar-se, preocupar-se ni temer qualsevol mort corporal que li arribi. Al contrari, hauria d'acceptar-la amb raó, voluntat i paciència, i sostenir-la pacientment, conformant i comprometent plenament la seva voluntat a la divina. Si vol sortir bé, i segurament ha de recordar el savi que va dir: morir bé és morir voluntàriament. Segona part, sobre les temptacions extremes. En les últimes hores, els moribunds tenen temptacions més greus que les que van experimentar durant la seva vida, i aquestes temptacions són de 5 tipus principals. La primera és la temptació contra la fe, ja que la fe és el fonament de tota la nostra salvació, com diu l'apòstol. No es pot posar cap altre fonament que el que està posat. Sant Agustí diu: la fe és el fonament de tots els béns i el començament de la salvació humana. I també diu l'apòstol: sense fe és impossible agradar a Déu. Per tant, el diable intenta amb totes les seves forces apartar l'home en les últimes hores de la fe, o almenys fer-lo dubtar o enganyar-lo amb algun error. Però el bon cristià no només ha de creure fermament en els principals articles de la fe, sinó també en tota l'escriptura sagrada i en tot allò que l'Església Romana Santa estableix, i ha de romandre ferm en això fins a la mort. Desesperació. A més, el diable presenta els pecats no confessats que l'home ha comès en agonia, per portar-lo així a la desesperació. Però ningú no ha de desesperar de la misericòrdia de Déu, encara que hagi comès tants pecats com gotes d'aigua o grans de sorra, fins i tot si mai ha fet penitència o confessió, o si ara no té l'oportunitat de confessar-se. Tot i així, no ha de desesperar, ja que en aquest cas la contrició interior sincera seria suficient, com diu el salmista: un cor contrit i humiliat, Déu no el menysprearàs. I Ezequiel diu: qualsevol que es penedeixi en qualsevol moment serà salvat. Sant Bernat diu: la misericòrdia de Déu és més gran que qualsevol iniquitat dels pecats. I Sant Agustí sobre Job diu: ningú no ha de desesperar mentre estigui en aquesta vida. L'únic pecat irremeiable és el de la desesperació. Impatiència. La tercera temptació és la impaciència,
que és contrària al deure d'estimar Déu per sobre de totes les coses. Doncs la impaciència, especialment en les malalties greus i prolongades que porten a la mort, esdevé una prova molt difícil per a aquells que no estan disposats a morir i per a aquells que manquen de veritable caritat. Això es demostra per la impaciència i murmuris que sovint es veuen en els malalts greus. El bon cristià, però, ha de suportar qualsevol malaltia per molt dolorosa i prolongada que sigui, sense murmurar, confiant en la justícia de Déu i recordant les paraules de l'Evangeli. Amb la vostra paciència salvareu les vostres ànimes. Vanaglòria. La quarta temptació és la complaença en un mateix i la vanaglòria, que sovint afecta les persones piadoses i religioses. Quan el diable no pot enganyar un home amb la infidelitat, la desesperació o la impaciència, llavors l'ataca amb pensaments d'orgull i complaença en els seus propis mèrits. Però cal que el moribund es mantingui humil, recordant els seus pecats i desconeixent si és digne d'amor o d'odi per part de Déu. I no ha de desesperar, sinó dirigir la seva confiança cap a Déu, recordant la seva misericòrdia infinita i els mèrits de Crist que va morir per nosaltres. Delectació dels béns materials. La cinquena temptació que afecta més els laics i els mundans és l'ocupació excessiva en les coses temporals i externes, com l'amor desordenat per la riquesa, els amics i altres béns materials. Aquell que vol morir bé i segur ha de deixar davant totes aquestes coses i confiar plenament en Déu, conformant la seva voluntat amb la divina per poder satisfer no només pels pecats venials, sinó també per alguns mortals. Tercera part, sobre les preguntes a fer en l'article de la mort. Les següents preguntes s'han de fer al moribund mentre encara tingui ús de raó i pugui parlar, per ajudar-lo a preparar-se millor per a la mort. Aquestes preguntes es poden fer de la següent manera. 1. Germà, estàs content de morir en la fe de Crist? 2. Germà, et penedeixes de no haver viscut tan bé com hauries d'haver viscut? 3. Germà, si tinguessis més temps per viure, tindries la intenció de millorar la teva vida? 4. Germà, creus que no pots salvar-te sinó pels mèrits de la mort de Jesucrist, fill de Déu? Germà, agraeixes de tot cor a Déu per la seva misericòrdia? Germà, confies en la seva misericòrdia fins al final? Quarta part, sobre les instruccions per als malalts amb exhortacions. També cal que es donin certes instruccions i exhortacions als malalts en el moment de la seva agonia, per ajudar-los a mantenir-se ferms en la fe, l'esperança i la caritat i a resistir amb força totes les temptacions. Cal recordar-los que, tot i les temptacions i les proves, Déu no permetrà que siguin temptats més enllà de les seves forces i que amb l'ajuda de la seva gràcia podran vèncer de les temptacions i sofrir amb paciència. Cinquena part, sobre les exhortacions per als malalts en l'agonia de la mort. És molt important exhortar els malalts a disposar-se per a la mort amb temps, ja que molts, fins i tot entre els religiosos i devots, no es preparen adequadament per a la mort perquè confien massa en la seva recuperació. És necessari que tothom, especialment els devots, es prepari amb diligència per a la mort, com si haguessin de morir d'un moment a l'altre, perquè molts han estat enganyats per la falsa esperança de la recuperació. Així, els qui tenen zel per les ànimes haurien d'assegurar-se que els malalts es preparin espiritualment per a la mort, rebent els sagraments amb devoció i disposant les seves coses temporals de manera adequada. Sisena part, sobre les oracions a dir en l'article de la mort. Finalment, cal que es facin certes oracions per als malalts que es troben en l'agonia de la mort. Aquestes oracions han de ser dites per part d'algun assistent fidel i devot i han de ser repetides amb freqüència, segons sigui necessari per a la devoció i consolació del malalt. També és recomanable que, en la mesura del possible, s'asseguri que el malalt tingui algun amic o conseller espiritual que pugui ajudar-lo en aquests moments crucials, encoratjant-lo a mantenir-se ferm en la fe i a perseverar en la devoció fins al final. Conclusió. Per tant, qualsevol persona que desitgi morir bé i segur ha de conèixer bé l'art de morir i ha de preparar-se amb diligència per a aquest moment mentre encara estigui sana. Perquè quan arribi la malaltia o la mort, la devoció sovint desapareix. Així doncs, és molt millor preparar-se amb temps que confiar en la devoció en els últims moments. Finalment, has de saber que en la mort tot el que has fet durant la teva vida serà revelat i el teu destí etern es decidirà en funció de les teves obres.